Mónica Cortés Nieves y el meu negoci és Mon Mamà, una tenda de puricultura i moda infantil. Enguany complim 15 anys de botiga i la nostra botiga és tot el que necessita un bebè des de que naix fins als 8 anys. El que més m'agrada del meu negoci és la il·lusió que ve la gent a comprar, perquè en el meu antic treball era molt diferent la gent quan entrava al negoci, la predisposició que tenia, i avui en el meu negoci la gent entra en il·lusió, en alegria de comprar perquè ve un bebè al món i sempre és motiu d'alegria. La idea va sorgir de... Jo havia acabat de tindre la meva segona filla i realment la idea de negoci era portar roba per a mamà assequible. Aquesta era la idea principal i de fet quan vam obrir la botiga el 80% de la botiga era roba per a mamà i afegirem puricultura i algo de robeta de primera posada per a complementar. Però la idea principal va ser la roba per a mamà. El que passa que després hem anat evolucionant per a altres coses. El sector de la roba per a mamà es va veure molt afectat per la crisi, van tancar moltes fàbriques a nivell nacional i va ser un poc sostenible el tema de la roba. El producte que tenim és tot el producte de puricultura i de moda infantil, passant per tot biberonets. Tenim un poc de tot per a que uns papàs, quan van a ser pares, puguen trobar així un poc de tot. Les noves tecnologies que apliquem, arrel de la pandèmia, ja teníem ja feia molts anys la pàgina web, molts anys, des que era una web estàtica que quasi no servia per a res, però la teníem ahir i després començarem a fer-la ja en venda online, ficarem alguna cosa de puricultura, que era el més còmode de posar, i arrel de la pandèmia sí que decidirem ja ficar tot el que tenim a tenda, sobretot la roba, que era el que més demanda tenia, i realment estem donant-nos compte que la roba és una de les coses que més poden comprar per pàgina o que més llamen l'atenció, perquè avui per avui comprar un carro per una pàgina encara no dona massa confiança. L'has de veure, l'has de palpar, has de saber com és, però la roba és una altra història. I sí, estem contents perquè aquest pas endavant, molta gent de Sueca inclús compra per la pàgina, després ve, ho arreplega sense fer cues i tinguent tot preparat i sí, la gent està agraint aquesta millora que hem ficat. En quant a formació, jo soc tècnic administratiu, que encara que no siga per estar en un negoci, o sigui, tindre un negoci no caldria, però bueno, tinguent en compte que jo soc tot, jo soc des de les compres, les ventes, la comptabilitat, en fi, jo porto el meu negoci al complet. El que sí que he fet sempre ha sigut reciclar-me sempre que han eixit cursos de qualsevol cosa, sempre que, per exemple, l'associació ha fet cursos de màrqueting digital, de noves tecnologies, sempre he intentat estar un poc al dia en tot això i no m'ha molestat mai anar a aprendre coses perquè sempre pense que n'hi ha sempre 1000 coses més que aprendre i sobretot tinguent un negoci. El meu negoci a Sueca aporta tindre un lloc on, per exemple, poder fer una llista de naixement, perquè això és una cosa que està molt al dia, perquè quan tu vas a tindre un bebè, la gent, ai, què vols que et faci? Que vol que, no sé, he fet una llista, tu vas allà a la botiga, depèn dels diners que vulguis gastar-te, fas el regal que et convinga més, és una cosa molt còmoda. I tindre que dir-li a un familiar teu, no, és que he ficat una llista de naixement en València,
pues és molt incòmode, la veritat, i és una obligació de ara tinc que anar jo a València a fer un regal. Trobo que és un servei que la gent sí que agraeix que estigui així al poble, i després a la societat en conjunt, pues res, jo espero que cuidar els bebès que venen ja siga una bona aportació. A veure, per a nous emprenedors, pues, sobretot que les coses han de pensar bé. Vull dir, jo soc la primera que quan vaig muntar el negoci vaig pensar roba per mamà, que no n'hi ha molta o no n'hi ha quasi. Pues això, ahí, a forrar-nos. Això no, poquets autònoms, jo no conec a ningú que tinga una idea així un poc, això faria falta i això siga ja per forrar-te. Sí que és veritat que té les seues avantatges ser autònom o treballar per a un mateix perquè reconforta, que saps que és una cosa que has fet tu en el teu esforç, però realment fa falta molt d'esforç. Vull dir, és que no és vindre i obrir la persiana i ja està, darrere hi ha molt de treball, molt d'esforç i ser molt constant. I si un diumenge hi ha que ficar-se a fer publicacions o a pujar producte a la pàgina web, doncs s'ha de fer perquè és el teu negoci i eres tu el principal... no veig la paraula. Beneficiar d'això. Un consell que jo li donaria a una persona que vol emprendre i treure un negoci endavant és que ho han de pensar molt bé, s'ha d'estudiar molt bé el tipus de negoci, en el lloc on està, perquè tots els negocis no poden funcionar a tots els llocs, que haurien de demanar també consell a gent o associacions o a ajuntament, que hi ha recursos per no fer les coses a lo loco, perquè veiem molts negocis que s'obrin i es tanquen en poc de temps i sobretot que ho pensen que un negoci propi requereix molt d'esforç sempre, quan siga i a l'hora que siga has de tindre aquest esforç i sobretot això, que ho pensen bé i que estudien bé si realment aquest negoci és factible o no. Arrimat per mi significa sumar. Arrimar com qualsevol associació. Vull dir, sempre que molta gent va en la mateixa direcció i sumen energies, sumen forces, sempre poden treure millores per a tots. No és el mateix anar una persona, no sé, a l'Ajuntament o al banc a dir jo vull bones condicions per al meu negoci. Ja, quan tu n'hi ha 3.000, però si és 3.000, anem junts i diguem volem millores per a tots els nostres negocis, sempre és un avantatge i sobretot també és un recolzament. M'està passant això, a vosaltres també, el tindre un contacte amb gent que té les mateixes necessitats que tu també és una cosa que pareix una tonteria, però per dins et reconforta perquè saps que no eres l'única quan tens un problema, la majoria de voltes quan tens un problema està afectant a més gent com tu i per a mi sempre és una cosa molt positiva estar en l'associació.